Tertulian. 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 Hola a tots i totes, benvinguts una setmana més a Tertulian. Pels que no em coneixeu, jo sóc la Clàudia Conill i al meu costat aquí a l'estudi avui tinc l'Aleix Prats. Posarem uns aplausos per aquí de fons que soni. Falta públic. És que mai he fet un podcast en directe abans d'entrar en sessió. Mai m'han convidat a fer una cosa en directe, No sé si sabria fer-ho, també t'ho dic ara. Que això és el nostre refugi. I aquí... Jo crec que sí. Al principi potser estaríem molt nerviosos perquè som així, però després en pic ens soltem, tu i jo... Tu m'acompanyes, no? Però... Posem-nos en situació, i és que avui no portem una entrevista. Us recordem que aquesta temporada, el quart episodi, o sigui, ara aquest serà el 8è, l'últim episodi de cada mes serà un recull de tot el que ha passat al país que a nosaltres ens ha semblat que era important comentar-ho. El més rellevant del país. Exacte. Sí. Vam demanar-vos, que molts de vosaltres vau respondre, moltíssimes gràcies, que no volíem dir-li Tertulian News, primerament perquè era com Tertulia i Tertulian, News parlant en anglès, tampoc portàvem l'actualitat fresca, sinó pues, lo més important de l'últim mes, llavors hi ha coses que queden com molt obsoletes, i l'opció que més ens va agradar, suposo perquè està dins del món radiofònic i sap el que es fa, i nosaltres ens deixem una mica pues, portar, va ser l'Enric Fontbernat, fidel seguidor de Tertulian, o almenys sempre sap el que dic, així que... Senyal que s'ho escolta. Senyal que s'ho escolta. Ens va dir, Clàudia, jo li posaria recapitulant, i crec que és la paraula, perquè recapitulem, no anem a l'actualitat directa. Estàs d'acord? A mi... Quan em vas dir, ostres, m'ha obert l'Enric Fontbernat dient-me tinc aquesta proposta. A mi és la que més em va agradar de totes les altres que m'havies dit, que totes estaven molt bé, Sí, sí. Però la que més em va agradar, perquè és cert, és el que acabes de dir, al final fem un recull, recapitulem totes les notícies que han passat al llarg del mes, agafem com les que són més destacades, les que més ens agraden, i les comentem aquí. Així Exacte. que... A més, som superafortunats perquè avui ha esclatat el bombazo de que DEA ara recolza a Palestina com a estat. I clar, això ho gravem un dia abans de que vosaltres ho veieu, si això demà estarà ja publicat, per intentar sempre anar fins al límit una mica del que passa al país per que no quedi la notícia una mica obsoleta. No sempre ha passat, però avui m'he estat de sort. A més, si voleu la meva opinió de quan m'he aixecat, he esmorzat i amb tot el temps del món he dit el que opinava sobre el vídeo de la Karin Montaner, sobre el que em sembla de DEA, sobre la història d'Andorra, podeu anar als meus My Stories, @ una altra vegada, It's Clavani, i els deixaré destacats, per si entreu, els deixaré una setmana destacats, tot i que jo no tinc molts destacats, no és una cosa que m'agradi, però perquè veieu una mica la meva opinió, que crec que això va molt més d'un estat reconegut o no, sinó sobre drets humans. Ens posem en qüestió, perquè a més comencem amb aquest plat, o sigui, comencem forts. Som-hi? Som. Ens endinsem. Exacte, amb la cronologia. Perquè, clar, si ara us explico l'última notícia d'avui, molts de vosaltres, espero que no, però molts em direu, Clàudia, però que posa'ns en context. Llavors us poso un context. Tot això, tirem enrere, fa un parell de mesos, on l'únic partit, i ho sento molt, no és perquè sigui el meu, però per això justament és el meu, perquè jo s'aliena completament amb el que penso, o el 90%, va proposar portar al Consell de reconèixer Palestina com a estat. Això va passar, va passar a portar, i el dia 20 de juny la proposta del Partit Socialdemòcrata per instar al govern a reconèixer oficialment l'estat de Palestina va arribar. Què va passar? El que sempre passa. La iniciativa només va rebre el suport del grup PS i de Concòrdia, amb un total de 8 vots a favor, mentre que la majoria parlamentària, Demòcrates, Ciutadans Compromesos i Acció, va votar-hi en contra amb 20 vots. Aleshores, doncs, no va haver-hi més discussió. Ho van justificar com un acte de justícia i de llibertat, tant al PS com Concòrdia, però els altres s'hi van negar completament. Bueno, jo suposo que ho volien fer com seguint l'exemple d'Espanya, França, Noruega... Sí, però no tothom hi estava d'acord, Aleix. No, tot i que no hi estaven d'acord, ells seguien amb la idea de mantenir la seva neutralitat activa i van votar en contra. Tot i així, els andorrans, que sí que creiem que aquí hi ha una urgència humanitària, es van moure i han iniciat una nova iniciativa a Instagram molt inesperada. Exacte, i és que es diu Andorra en Palestina i és una xarxa de voluntaris que ajuda a famílies de Gaza sense intermediaris.
ells es posen en contacte amb les famílies a través de videotrucades, geolocalitzacions i un munt de processos, que ara no fa falta entrar-hi, que podeu mirar a través del seu Instagram. Exacte. De fet, 9 famílies ja han rebut el seu suport i tot això es publica a Instagram. De fet, us podeu buscar. Us deixem l'Instagram per aquí, que és Andorra_am_Palestina, i allí ho tenen tot publicat, hi ha vídeos, hi ha imatges, i allí ho tenen tot. És a dir, es pot corroborar i crec que, de fet, demanaran que el govern el reconeixi. Jo el que queda demostrat aquí, ja no parlem de govern o no govern, és que els andorrans som solidaris. Crec que també es va demostrar amb la Dana, per parlar d'algun acte recent, però som solidaris. I entenem que no és la nostra feina o la nostra incumbència reconèixer un estat o no, però el que està passant és un genocidi. I no denunciar el que està passant sí que forma part de ser còmplice. Tot i això, tornem a la cronologia, perquè es volien posar en context de que sí que hi ha andorrans que pensen com a Concòrdia i com al PS, no només jo. Hi ha gent que està fent coses, a més, i gent que està donant, que al final, molta gent fa moltes coses, però al final donar els teus diners i confiar en aquesta... Si n'ha ajudat a 9 famílies, doncs, ho sento molt, però quantes persones són en realitat 9 famílies, no? Moltes persones. 9 famílies són moltes. Tornen al Consell, PS i Concòrdia voten a favor, però això no tira endavant. Es va rebutjar perquè van votar en contra els demòcrates i Andorra endavant. Però avui hi ha hagut un gir de guió que jo m'he despertat amb el mòbil, que ja m'havien enviat els vídeos per privat de la Karin Montaner, les portades. I ha sigut com... Me'n vaig a esmorzar, que tinc una bona estona de reflexionar per què posem. Doncs sí, és que avui, 30 de juliol, el govern ha anunciat que té la voluntat de reconèixer Palestina a la tardor. I ho farien coincidint amb l'Assemblea General de la ONU, òbviament. És a dir, condemnen la guerra de Gaza, reclamen un alto al foc i defensen la solució de 2 estats. Al final ha sigut una setmana on la política d'Andorra ha passat del silenci absolut a estar al centre del debat. Cosa que, com us ho dic, si ha passat, jo no ho recordo, que Andorra es posicionés tan fermament. El problema recau en que ens despertem amb el titular, per exemple, al diari d'Andorra, no, de que doncs, això ara es planteja i segurament el de tardor es portarà a terme, i clar, la Carina Montaner s'ha enfadat moltíssim dient, escolta'm, que això ho van votar al Consell General, però altres partits, com PS i Concòrdia, defensen que això no hauria de passar pel Consell, sinó que hauria de ser una cosa de l'executiva, i perdoneu si no ho dic bé, hi ha coses que a vegades no arribo. Total, el punt és que en part entenc la Carina Montaner, rotllo, i de què serveix el paripé que van fer, serà s'ho passeu pel forro. Això ho entenc al 100%. La resta del vídeo, jo us animo que l'aneu a mirar i que vosaltres tragueu les vostres pròpies conclusions. Si voleu les meves, les trobareu al meu destacats d'Instagram. Bueno, jo no sé si és un pas valent i necessari o si és una decisió que arriba tard. No sé també què en pensen la gent des de casa, però no sé fins a quin punt és una decisió que arriba tard. Jo soc partidària que val més tard que mai, Sí. i també és el que he dit als meus maestros, no em vull fer repetitiva per si algú ha parat ara aquest vídeo i ho ha anat a mirar, però justament ara França canvia de postura, Anglaterra canvia de postura, i justament s'hauran trobat amb aquesta situació a la ONU i hauran dit, bueno, doncs nosaltres també. Cosa que em sap molt greu, perquè al final demostra que DA és un partit que al final va per lo que les grans masses li diuen, i mai escoltant el poble d'Andorra, perquè a mi també m'agradaria saber els votants que han votat a DA, amb tots aquests bandazos que han fet de lleis comunistes com l'Òmnibus, i que no estic en contra, però no s'alinea amb el partit DA. O sigui, siguem sincers, podria ser una proposta del PS, o sigui, amb els seus matisos, Però, què em pensa? Perquè han d'estar flipant, en plan, jo crec que la majoria dels votants de DA, ho sento, si no, aquí a comentaris, foneu-me, que és el que estic intentant, a veure, doneu-me la vostra opinió als de DA. Jo no crec que estiguin molt a favor d'aquests bandazos d'un costat a l'altre. Jo crec que pels votants aquests canvis així tan sobtats els fa reflexionar, els pot fer pensar. No sé fins a quin punt canviar d'idea, però pels votants crec que aquests bandazos que li dius tu són una mica... Mira, jo només us diré una cosa, i òbviament, ojalà que el PS guanyi sempre, perquè és el partit, perdona, que s'alinea més a mi, però després, a vegades, en petit comitè, o amb gent que et trobes pel carrer, no, el Cerny Escalé està convençut que serà el cap de govern, el Cerny Escalé, que si ho arriba, doncs, em sembla millor que el que tenim, la veritat. Però penso, és que és normal que s'ho cregui, si és que DEA, des de que ha guanyat, porta fent uns bandazos, que com algú ara es torni a votar, en plan, algú que... Sí.
Jo si fos de dreta ultra xup, jo estaria molt enfadada amb DEA. Perquè a vegades m'agradaria criticar-los a DEA i fan coses que jo això no puc criticar. Bueno, haurem d'estar a l'espera i veure com reacciona la societat. Exacte, el mes que ve us actualitzarem com va aquest tema. Segur, perquè això Segurament. portarà moltíssima Sí. cua, perquè és la primera vegada que Andorra es posiciona amb un tema internacional de sobte tan fermament. Tant. Així que deixeu-me-nos al comentari la vostra opinió. Si voleu saber la meva, aquí l'heu tingut, o la podeu buscar a l'Instagram. I si voleu saber la de la Karin Montaner, jo crec que tothom... Quan això estigui publicat, tothom Sí. haurà dit més coses, perquè avui també ha estat un dia molt caòtic. Busqueu, sobretot informeu-vos i sobretot tingueu criteri propi, que al final crec que és el que ens falta a moltes vegades, que és molt difícil no deixar-te manipular per aquests mitjans que hi ha avui en dia. Totalment. Passem a la següent qüestió, Aleix. Passem a la següent. Problemes laborals i manca de personal al SAS. I és que la Unió Sindical denuncia que el Servei Andorrà d'Atenció Sanitària està patint una greu manca de personal i ha començat a limitar les hores extra. Aquesta decisió ha generat tensions, ja que els treballadors afirmen que la càrrega de feina és insostenible i reclamen millores urgents en el conveni col·lectiu i condicions laborals. No és la primera vegada que el SAS està al foco, ni de lluny. El que passa que els treballadors ja no poden més, perquè ja no és només que els demanin de fer hores extres que, pues, entenc que cadascú té també la seva vida Sí. personal, sinó que és que realment hi ha manca de treballadors. Jo crec que al final és com una combinació molt bomba, molt explosiva, de hi ha menys personal, hi ha més pacients, menys temps disponible. Vols que te'n digui una altra? L'hospital es queda petit, també, Aleix. És el mateix hospital quan hi havia una població de fa 20-30 anys endarrere. I com han d'estar aquesta gent? Han d'estar cremats, han d'estar... I clar, i si els treballadors sanitaris no estan bé, el servei tampoc serà un servei potser adequat al que necessita la població. No puc estar d'acord. O sigui, crec que podríem extrapolar aquest cas a qualsevol sector del país, perquè, bueno, tu ho saps de primera mà, que a l'agència també els problemes que tenim per trobar treballadors qualificats, i quan el trobes, com que només els donen permís d'aquests temporals, doncs després ja sobre els obliguen després a marxar del país, que la gent ja no torna, perquè tu saps el que val un vol, anar i tornar, i no... Pues es queden per alguna altra part d'Europa que els surti més econòmic. Però entenc que una cosa és atenció al client i apartaments turístics i l'altra cosa és la sanitat. Clar, és que no és qualsevol servei, la sanitat. No és qualsevol servei, és a dir... Jo crec que si la salut col·lapsa, el país es queda molt vulnerable. És a dir... No se't pot dir res, Aleix. És així, és així. Jo, de veritat, que crec que s'ha d'invertir en salut. Aquí cadascú anirà segons les malalties que haurà tingut la seva família, però, per exemple, ja vam parlar aquí tertuliant sobre les persones que pateixen de càncer i totes les cures i els viatges que han de fer a Barcelona i bla, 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 no fa falta entrar-hi ara. Però hi ha moltes coses que són precàries i era com, bueno, som un país petit, això no ens ho podem permetre. Però no ens podem permetre més treballadors o pagar-los dictament. No, aquí el sistema està col·lapsant, m'entens? O sigui... Totalment. No sé com acabarà això, però jo, per exemple, ara mateix al pas de la casa, si jo ara vull alguna cosa, el doctor Plaja, és que sempre em diu que li dic malament. Ara està de vacances i m'haurien d'atendre d'urgències. I el meu, per exemple, el que va passar l'altre dia al genoll no era una urgència com a tal, però a mi m'hagués agradat que el meu... Pues no hi ha res més. Però bueno, extrapolem-ho i així aprofito i la foto, extrapolem-ho amb la policia. Algú m'explica com pot ser que al pas de la casa continua havent-hi una sola patrulla? Que això no és ordino. O sigui, vull dir, aquests estàndards que s'estableixen el mateix... No cada regió té les mateixes circumstàncies, condicions, exactes, si és la paraula correcta, com per establir el mateix... Jo i l'Aleix, els dos, estem per trucar a la policia i que la resposta sigui, és que només hi ha una patrulla. Totalment. Suposo que arriba un punt que tampoc els interessa estar-hi tan damunt, així que nosaltres crec que fem el bé. Exacte. Jo també ho crec. I sempre diem fem el bé i no miris a què. Així que... Però bueno, tornant al tema del que estàvem parlant, crec que el tema de la salut no és un tema que s'hauria d'ignorar per res del món. Crec que és un tema molt important i que s'hauria de prendre acció quan abans. No pot ser que es quedi el país, com hem dit,
vulnerable pel tema de salut. Que les raons són òbvies. L'increment de la població és completament insostenible. Comptant els que hi ha legalment i els que no sabem que hi ha il·legalment dins d'Andorra, perquè també això donaria per un podcast sencer. No, és que és veritat, amor, tu i a l'agència ho veiem, els setjos que ens intenten colar, de fes-me un contracte que no sé què. En plan, ara està per Airbnb, ahir, no sé si tu ho vas veure, però perquè ho vaig llegir va ser com, és que ni respondre. Per Airbnb un client ens va escriure, hola, buenas, no sé si l'has vist, hola, buenas, me gustaría alquilar tal piso, tal, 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 pero necesitaría que, o sea, sí. las vis, te hago la reserva si me haces un contrato de habitabilidad, no sé qué, no sé cuándo, I era com, bro, Vens a passar uns dies, què vols? no, jo no puc fer un contracte, en plan, no és legal, en plan, perquè saben que li demanen per alguna cosa d'algun paper que hi vol fer a Andorra o lo que, no ho sé, i jo m'he quedat en plan, que està complicada la cosa. No. Jo ni respondré, però... No, suposo que al final doncs, aquesta gent es veu... Arriba un moment que es veu apurada, es veu com al límit, intenta buscar Lo que sigui. solucions de la manera que sigui i com sigui. Però clar, suposo que tampoc no ho posen gens fàcil. No, no és el peix que es mostra la cua en aquests aspectes. Justament la següent notícia que ara em presentaràs parla d'això, és que ho hem lligat molt bé ara aquesta vegada. I és que la desigualtat creix a Andorra. Segons dades publicades aquest mes, el 10% de la població més rica d'Andorra continua incrementant els seus ingressos. Mentre... Perdó. Sí? Els diners fan diners, i això s'ha dit tota la vida. Això està clar. Continua. Això està clar. Mentre que el 50% més pobre es manté o empitjora. Un 16,4% de la població viu en risc de pobresa. Tot i una aparença de prosperitat, la desigualtat s'està eixamplant visiblement. Home, que em diguis que a Andorra un 16,4% de la població està en risc de pobresa és entre alarmant i sorprenent, perquè crec que en aquest país som experts en tindre una imatge perfectíssima i, de fet, quan s'ha vist algú furganar les bessures ha sigut notícia de diari, vull dir... Sí, totalment, i jo que vinc de fora, quan ho veus des de fora, veus Andorra i dius, ostres, un país molt ric, hi ha gent amb molts diners, però clar, no ens fixem en tota l'altra gent, només veiem com la gent rica, els cotxes, Lo que fa soroll. Exacte. Però no el que mou el país, realment. Però no tothom ho veu igual. Aquí va. Llavors, què es pot fer? Pugem salaris, impostos més progressius, es regulen els preus... És que, què es pot fer? És un cúmul de males gestions que només es podrien solventar amb un mix d'unes altres gestions. Vull dir, no hi ha ni una resposta correcta, ni crec que hi hagi un problema concret. Vull dir, hi ha mala gestió de l'administració, del govern, de qui es permet les llicències turístiques, de l'abús que s'ha fet de molts sectors i de sobte quan ho han volgut arreglar és retall, com per exemple els pisos socials. O sigui, és una vergonya que els diaris que són a favor del govern d'aquest país, Diari d'Andorra, t'ho dic així clarament, és una vergonya que publiquis titulars constantment de 8 pisos a Canillo, no sé què, i ningú s'ha apuntat, 10 pisos al pas de la casa i ningú s'ha... Que és la realitat, sí, però expliqueu per què. Que és el que a mi me molesta molt dels mitjans d'aquest país. Te cuento però no te cuento. Els requisits que demanen són perquè literalment estic sota el pont i no tinc res. I moltes vegades tu pots tindre un pis que aquesta hipoteca amb els fijos i los variables i su madre se t'ha anat de pico, te'n va tot el teu lloguer i tens una hipoteca, tens un pis, per exemple, però és que o pagues això o ja no et dona per pagar ni la lletra del cotxe, ni el forfet escolar dels nens, ni... Aleshores, no fa falta estar en una situació precària perquè tu pots tindre alguna cosa, però hauràs de fer decisions. I els andorrans, almenys, els meus avis, els meus pares i el meu entorn, pues tampoc una opulència de no fem el fin de setmana a Londres, però mai a casa meva s'havia tingut de triar de no faràs esquí o faràs activitat extraescolar o no sé què. No, i jo m'ho estic trobant amb gent que... Ho sento, faré promo, soc superfan, ara vaig a Barrer i estic a tope. I alguna gent m'ha obert, quan val, no sé què, no sé quantos, no sé què. La primera prova, la classe de prova, són 12 euros. És ridícul, o sigui, ridícul. I, doncs mira, almenys una la faré perquè són 12 euros. En plan, què vull dir? Que la gent té ganes de fer coses, però que s'estiren la butxaca per quan et pots pegar un capritxito d'anar a una classe o a un no sé què o no sé quantos. Això el percentatge de classe mitja, que no sé si existeix allà a Andorra, però els 17% què? Són els que estan 8 i 10 en un pis? Bueno, de fet, jo crec que aquí és on la política econòmica hauria de tenir un paper clau.
però també crec doncs, que costa molt arribar a aquests consensos. És complicat? Molt. Bé, des d'aquí tampoc volíem posar-li solució, però sí que volíem parlar una mica de la xifra de 16,4, que ens sembla bastant alarmant, i com que Tertulian tindrà una continuïtat, tornarem a vindre aquí i segurament a la pròxima direm que és un 18 o un 20. I que anirà augmentant. Segurament anirà augmentant. Molt segurament. Jo posava la mà al foc. Queda per testimoni Tertulian. Passem a un tema que, bueno, que no és social, però també és una mica alarmant i preocupant. Sí, Explica'ns. a mi m'ha semblat molt curiós. De fet, quan he llegit la notícia, t'havia preguntat a tu inclús si ho sabies, perquè a mi em va sobtar, sincerament. A veure vosaltres si us sobta la notícia com a l'Aleix o no. I és que és sismes menors al nord del país, perdona. S'han detectat diversos petits trèmolos de terra a la zona de Canillo i Andorra la Vella, a finals de juliol, a finals d'ara. Tot i que han estat de baixa magnitud, han generat cert debat públic sobre si Andorra està preparada davant d'emergències naturals. I és que cap al final de juliol es va detectar per la zona de Canillo diferents petits sismes, res greu, de fet alguns ho van notar i d'altres ni molt menys, però perquè també Andorra, recordem que està molt a prop de la zona de la Garrotxa, i després Andorra, jo no us explico bé, si algú vol venir a explicar-ho a Tertulian està més que convidat, però si a Caldes, Engordany, tenim l'aigua calenta que surt amb vapor, és perquè ja se remenen cosetes Hi ha que venen... Sí, no sé explicar-ho bé, però que s'alineen amb aquests moviments sísmics. És veritat, perdona, que hi ha certs protocols, però jo no sé si algú els coneix, perquè he buscat per internet i sí, hi ha protocols sobre això, però jo ja, de què serveixen si ningú els coneix? Bueno, jo crec que són d'aquestes notícies o coses que passen que et fan pensar si al final la població està preparada per patir algo d'aquesta magnitud. És a dir, que en aquest cas sí que ha estat en un nivell molt baix, però i si ara passés en una magnitud molt més alta? El que està clar és que la natura no avisa, i el Pirineu se sap que no està quiet. Aleshores, doncs, bueno, com diria mon pare, resar un pare nostre, de desitjar que això no passi, o com diria ma mare, reset, no lo manifestes, en plan, borra-ho, perquè així no hi ha creença sobre això. Bueno, suposo que al final també s'hauria d'intentar fer simulacres, tot i que es sap que si després passés alguna així, crec que pràcticament ningú seguiria aquell simulacre, sinó que tothom es tornaria potser una mica boig i intentaria marxar cap a on sigui el més ràpid possible, però crec que seria una bona idea fer simulacres per conscienciar la població de què fer en cas de que... I què no fer. Exacte, què fer i què no fer, totalment, en cas de que torni a passar alguna així, però en major magnitud. La sort que tenim és que avui en dia amb els telèfons, les alertes i totes aquestes coses, almenys avisar la població civil seria molt ràpid. Però, bueno, no parlem d'això perquè hi ha el resquicio de la Dana, que no es va fer res. Però Andorra, pensem que això no passaria i ens avisarien. Però vale, t'avisen. Però què fas? Vull dir, saps el que vull dir? O sigui, aquí el pas no tenim escapatòria. Res. També volia alinear una mica amb aquesta notícia, que no sé si heu assabentat, que hi ha hagut diversos seismes a Rússia que han afectat directament a Japó, a Hawaii, a Xina, on en diverses zones esperen tsunamis des de 1 fins a 3 metres. Des d'aquí, des de Tertulian, reconeixem que som una mica nacionalistes i que només parlem d'Andorra, però ja que les coses venien relacionades ho volíem explicar, i des d'aquí doncs esperem que això passarà durant el dia d'avui. Demà, quan ho veieu, vosaltres ja sabreu què ha passat. Nosaltres encara no, perquè això és ben matí d'hora, però veurem què ha passat. Espero que no hi hagi molts danys greus, perquè jo vaig viure un any a Tailàndia, molts de vosaltres ja sabeu, els que no, doncs ara ja ho sabeu, i el record que tenen del que va passar a Tailàndia, de veritat que els hi va marcar. Però espero pues, que no passi alguna similar ni a Hawaii, ni arreu del món, bàsicament. Totalment. Passem a la part bona, perquè jo estic una mica ja en plan, me cachi la mar, vaya mes de juliol i se suposa que estem de vacances. La veritat és que sí, un mes de juliol bastant, de moment, feixuc, De podríem setembre dir. sembla, Sí, no? Com tornada a la normalitat, De no? veritat. Vinga, va, passem amb la notícia. I Ferran Adrià rep l'Andorra Taste Award. Parlem d'Andorra Taste, menjar... Som fans, nosaltres hi anem, m'heu vist gravar. Ara farà uns mesos el Rodrigo ens va acompanyar, perquè l'Andorra Taste també ha fet els ambaixadors cuiners d'aquest país, o que viuen en aquest país, o que treballen en aquest país. I el Rodrigo, com li donaven aquest
Reconeixement, exacte, gràcies. Ens va convidar perquè forméssim part, nosaltres a part vam aprofitar per tastar-ho tot, fer vídeos, fer contingut, òbviament, i doncs recolzar el Rodrigo, que per cert, fa molt que no venim al Bes, ho sentim moltíssim, s'hi menja molt bé, o sigui, som uns poca soltes. I hem de tornar. I hem de tornar. Però continuem amb la notícia. Vinga, el xef català Ferran Adrià ha estat reconegut amb l'Andorra Taste Award com a cuiner més influent del món. Aquest premi reforça la imatge d'Andorra com a destinació gastronòmica i turística internacional. Ferran Adrià és ben sabut per tots que és un referent mundial i que ha marcat molts precedents en la cuina moderna que avui coneixem d'aquests restaurants que a tu i a mi tant ens agraden, així que... Fa una mica de tilín. Sí. El que ens fa és la butxaca una mica de mal. Però si fossin més econòmics... Tampoc no poden ser-ho, però perquè és com una boda, no? No és un concepte realista d'algo que tu puguis portar. Però jo crec que és algo guai, portarà més en Andorra, Ferran Adrià és un icon, let's be honest, així que jo m'alegro moltíssim. Sí, jo crec que al final això és una empenta pel turisme i que Andorra serà més coneguda ja pel tema culinari, tema menjar, i no tant també sinó per les compres, per la natura, que també. Però és a dir, crec que Andorra sigui molt reconeguda pel tema gastronòmic, ostres, li donem un reconeixement molt important i d'un valor molt elevat. Jo crec que Andorra, #Andorra World, ho té molt clar, o sigui, té molt clar que vol que Andorra es torni un referent gastronòmic de, sobretot, cuina d'alta muntanya, que és aquest valor afegit dels Pirineus que li volen posar. Jo l'altre dia que vaig anar a aquest esdeveniment, ara no me'n recordo del nom, te'n recordes del nom? Se'm va vindre a presentar una noia majíssima, guapíssima, o la que t'he vist algun vídeo, no sé què, i ella era algú important de l'Andorra Taste. I jo amb tot el meu descaro li vaig dir, convideu-me Però clar, els vull provar tots pels vídeos, llavors literalment m'acabo gastant una punyetera pasta, en sèrio, i com que els vull provar tots, només menjo sencers, aleshores és menjar per tirar, porto el recolzament de l'Aleix, però és que ens mengem la meitat, però perquè si no, no et pots saber igual de bo el primer plat que l'últim. És que no, llavors no ets parcial, llavors intento aquí fer això. Llavors li vaig dir, escolta'm, serà una mica, i aquest any convideu-me uns tokens, almenys, que la cosa està complicada. I em va dir que ho faria. Així que, si ho fan des de Tertulian, creieu que us ho compartirem, però qui no hi era no mama. Exacte, bueno. Si no, de totes formes, crec que allí estarem també. Estarem igualment, sí. I us ho diré, que no han tingut paraula, i us ho diré, no passa res. Però bueno, si ens ho diuen i ho fan... Que compleixin. I ho direm, també ho direm. Què més, Aleix? Passem a la següent notícia, i notícia que podríem dir que està relacionada amb, en part, amb una notícia de les que vam fer en l'episodi passat. Pujada del 5% de la factura d'aigua a Escaldes. És que com les torres no estan consumint aigua, algú ho ha de pagar. La companyia Capes ha anunciat un increment del 5% en la tarifa d'aigua a Escaldes a partir del juliol. La mesura s'atribueix a l'augment dels costos energètics i de manteniment. Clar, de mantenir les torres, les tuberies, s'ha de mantenir. És molt complicat. I ha estat rebuda amb preocupació per famílies i negocis locals, com és. És obvi que aquesta mesura a tothom que viu a Escaldes doncs, li tocarà la butxaca, i per molt que un 5% sembli insignificant, jo no he vist mai fer un descompte d'un 5%, vull dir, no, és. Al principi pot semblar poc, però vas sumant un 5% en tots els gastos que tu tens a cap una casa. Exacte. Jo crec que al final doncs, hi haurà moltes famílies que es veuran perjudicades, potser no ara a curt termini, però a llarg termini és el que dius tu, aquest 5% pot perjudicar. Però no us preocupeu, als Escaldes, que jo, amb tota ironia, us porto una solució, i és que tinc el nom aquí apuntat perquè jo no sabia que es deia la Font de Caldes, jo li dic H Grifos, o sigui, per mi són la Font dels Grifos. Sí, des Aixetes. No, és el mateix. Jo reconec que la coneixia com la dels Grifos. I us proposo, doncs, en aquests dies de calor fins que arribi l'hivern, que us dutxeu allà i així doncs, us ho pagarà al comú i us estalviareu aquest 5%. Bueno, sempre que passem per allí hi ha gent, no? Remullant els peus. És veritat. No. Tenen unes gotetes de sabo. I a tope, la festa a l'escuma. Aprofitin. No, però bueno, crec que igual podria haver, per negocis així locals que sempre han estat allí o el que sigui, doncs bonificacions a nivell
consum responsable. Crec que seria una manera, d'entre cometes, ajudar a aquestes persones perquè, és el que diem, si no, amb el temps, qui sap si aquest 5% el mes següent serà un 6 Sí, o un l'any que 10 ve, sí, o sí. un... No, jo crec que hagués dit... Ho sento molt, perquè clar, com no és la meva empresa, doncs clar, doncs jo opino el que em sembla, no? Però hagués dit molt de capessa, per exemple, fer un increment gradualment. Vull dir, el primer any un 1%, el segon any un 2%, i així fins a arribar al cinquè any al 5%. No ho sé, i després, però no ho sé. No sóc experta, però em sembla que un 5% d'un dia per un altre és una mesura exagerada. Si això diguéssim que ha posat, per exemple, els preus de productes alimentaris, ens posaríem les mans al cap, com que sembla que és aigua, no. Però al tanto, en plan, a mi de veritat que és algo que no crec que ara mateix havia de ser el moment per treure-ho, però sabran les seves raons. I en ple estiu podríem dir que és quan fa calor i la gent es sol remullar més. Una dutxita, no? Exacte. És curiós. Jo animo a la gent de les Torres, sisplau, que vagin a viure a les Torres, que consumeixin aigua, que facin gasto, i aleshores els altres andorrans no hauran de pagar el 5%. No, és una notícia que li volíem donar un toc d'humor. Tot això és humor completament i crec que vosaltres des de casa ho sabeu, però perquè no crec que hi hagi una altra manera o sigui, em sembla, bueno, vergonyós. Ja està, ja ho he dit. He dit que no ho diria i ho he dit. I passem ara sí, per fi, per acabar, amb una bona notícia. Sí, una notícia que jo feia servir, però perquè jo sóc d'Espanya, però aquí era un servei que encara no estava implementat. Si tenies Android, sí, eh? Bueno, es podia fer servir el Google No ho sé, Pay mai he o tingut alguna Android, així. però... Algo així, sí. Explica'ns. Apple Pay ja funciona a Andorra. Bueno, de fet, jo me'n vaig enterar just ahir, i tu també, crec. És que va ser ahir, crec. Sí, doncs ahir, el O dia abans d'ahir, 29 de juliol, Sí. que vam entrar al compte del banc i a mi em va sortir una notificació de ja disponible, ja pots afegir la teva targeta. I dic, ostres, serà veritat? Perquè sempre estàvem parlant de no, aquí a Andorra no es pot posar la targeta al wallet, no sé què. I em va sobtar. Ho vaig provar sense dir res, perquè si és que no surt, no diré res. Però si surt, li diré. I va sortir. Però bueno, Apple Pay ja és plenament operatiu a Andorra des del juliol de 2025. Diversos bancs andorrans, com Creant i Morabanc, ja permeten afegir les targetes al wallet d'Apple, de manera que els clients poden fer pagaments contactless amb l'iPhone o l'Apple Watch. Aquesta era una reivindicació tecnològica llarga al país que posa Andorra al nivell de molts altres països europeus pel que fa al sistema de pagament digital. És que semblarà una tonteria, però, per exemple, quan amb l'Aleix, que ens encanta anar a Caldea, invita-me un dia. Jo només vaig que la gent que em convida a coses, però no, jope, és que m'agrada anar-hi molt i, jope, és un lloc que ens ho passem molt bé. Doncs moltes vegades jo he volgut un got d'aigua o... No, l'aigua te la donen gratis, però... No, és mentira. Els còctels, boquetes coles ara que han implementat i... Pues jo no portava la cartera damunt i era com, ai, no porto la cartera, no sé què. No? I l'Aleix deia, tranquil·la, que tinc l'Apple Watch. És normal que no portem la cartera dins de l'aigua, no? No, ja, però vull dir que ara tinc que anar a tornar i tu sempre em penses, no, tranquil·la, ho pago amb l'Apple Watch. Jo pensava, jope, tinc un Apple Watch a casa que no el faig servir per res perquè a mi no m'ha acabat d'enganxar. Si pogués pagar amb ell, potser m'ho... Bueno, jo me'l poso els dies de Caldea. I ja està, no? I per entrenar... Exacte. I has provat com va aquesta targeta, Aleix? Sí. Com va? Jo ho he provat. Doncs bé, normal, o sigui, com... És una experiència que t'hi havies viscut, no? Clar, l'he de viure jo com a andorrana per primer cop. No m'ha suposat un exaltament així, perquè al final jo ja podia pagar amb targeta. No ho he fet mai, Però, doncs, ahir ho vaig provar i la veritat, doncs, funciona bé. M'arriba la notificació de que se m'ha cobrat el que sigui i ja està, en perfectes condicions. Des de fora, de veritat que pot semblar una tonteria, però per nosaltres és modernitzar-nos, fer un pas més cap a tots els avantatges que tenen els altres països del primer món, i nosaltres ens considerem del primer món, la veritat. Ara només ens falta que Instagram ens permeti posar música, i ja ho tindrem tot. Sí, jo crec que això és una de les coses que més em va sobtar quan vaig començar a pujar aquí. Perquè jo estava acostumat a vull tal cançó, la busco, la tinc. I aquí, buscar qualsevol cançó, i li vaig dir, per què no em surt aquesta cançó? Ah, no, és que aquí a Andorra està capat. Sí.
Sobretot donar-li sentit als my stories de la gent, no? Estàs aquí a Andorra, veus els my stories de la gent i dius... I després estàs un dia a Sitges, no? Nosaltres que Àudio no baixem... disponible. Àudio no disponible, exacte. Llavors baixes a baix i te'ls mires amb àudio i dius... És que ara té sentit, és tot molt més estètic, té molt més festa. Així que ja només ens falta això. Bueno, ara ja està tot. Ja està tot. És a dir, Instagram, que ens deixi posar les cançons que siguin, i ja està tot. Aleix, per la gent que no sàpigui el que és la wallet, anem a posar que ningú sap què és Creant, crec que és Creant i un altre banc que ho han posat. Però bueno, Morabanc. Nosaltres treballem amb Creant, en aquest cas. Com ho has instal·lat? Ha sigut un procés fàcil, difícil? Explica'ns-ho ràpid per si algú a casa t'està escoltant i diu, vale, vaig a fer-ho ara mateix. Res, Tutorial Aleix. hi ha dues opcions. La primera és fer-ho directament des de l'aplicació de Wallet. És a dir, Wallet et deixa com obrir una mena de lector que tu poses la targeta i et llegeix els números, tu llegeix tot i se t'activa. Si no, l'altra manera, que és com la que ho vaig fer jo perquè va ser com va sortir, és vaig entrar a l'aplicació banc des del mòbil, em va sortir una notificació de que ja podia posar la targeta al wallet, Vale. em sortia activar-ho, ho vaig activar, em va demanar algun codi Vale. i ja està, i tot activat. I ja se't posa automàticament la targeta al wallet, ja no pots fer servir. No et demana cap autorització més, ni... Bueno, doncs deixeu-nos a comentaris si vosaltres us l'heu instal·lat o no, si funciona o no. No, sí, funcionarà. Sí. I què n'opineu d'aquestes modernitats que estem ja, vamos, al segle XXII? No, de veritat, estic farta de veure clients a la immobiliària que pim, pim, i jo en plan... Bueno, jo he de dir que a mi mai he tingut cap problema aquí a Andorra per pagar-me el mòbil, però sí que molts dels clients que ens venen a nosaltres aquí a l'agència i volen pagar amb el mòbil tenen molts problemes. Sí. Jo no sé si és perquè nosaltres tenim el TPV antic, perquè ens neguem a canviar-lo, perquè va superbé, en plan, rotllo, no dona fallos, comissions, tal i qual, o que no tots els d'això funcionen tan bé com Creant, que ara ho han parat també. No, perquè jo crec que alguns d'aquests digitals, ara m'ho de resoldràs tu, perquè jo no ho sé, aquests digitals, rotllo Revolut, N26, això també són el mateix que ha fet Creant? És l'Apple Pay, també? També et pots posar la targeta al wallet. Sí. De l'Apple Pay, Sí, seria el també mateix. pots. Pues llavors no sé de què vindrà el fallo. També pots. Bueno, no sé, nosaltres sempre els diem una excusa, en plan que és connecta't a la internet, a veure si et funciona. No, Els i dic que es hi ha- connectin al wifi. Hi ha gent que es connecta i I li funciona. funciona. Sí, Però sí, jo he sí. provat de pagar inclús en mode avió I t'ha funcionat. i m'ha funcionat. Bueno, deixeu-nos a comentaris si a vosaltres us ha passat Igual alguna és que no hi ha diner. també, bueno, escolta'm, que jo vaig arribar, quan vam arribar a Dubai, arribem, Sí. aterrem, i què ens havíem deixat nosaltres més xulos que un buit? La crema solar. I el banyador. I el banyador. Total, que a l'hotel que estàvem, com era un hotel, pues, fino i elegante, la crema de sol més barata que tenien valia 50 euros. Però vaig dir, bueno, pues la compro, era un pot gran, I és una inversió, vull dir, és una inversió per tot el viatge i per tot l'estiu i ja està, pues per pringats que no hi hem pensat. La targeta denegada, només ha arribat. Saps la vergonya que et fa quan la targeta surt denegada? I jo, no, torna a provar, torna a provar. I pam. I després vaig trucar al banc i va ser com, no, és que ens pensàvem que era un càrrec fraudulent, com que no sabien que estaves a Dubai. I jo en plan, bueno, tampoc crec que us havia d'avisar que estava a Dubai, però ok. Aleshores, potser també els hi passa alguna cosa així, que a mi m'ha passat. Bueno, Sí, l'Aleix ho ha sí. pogut veure, per exemple, a l'aeroport d'Ibiza, la meva targeta andorrana no funciona. Bueno, i a l'aeroport, no sé si era de Dubai, També també. m'ha passat. Exacte, tampoc et funcionava. O sigui, a vegades la meva targeta em dona Sí. denegada, perquè sí, i jo quan vaig conèixer l'Aleix li vaig dir «Buah, que guai, tindré un nòvio d'Espanya», però literal, sí o no, Sí. tinc un nòvio d'Espanya perquè algunes vegades viatjo i no sé què, i la meva visa sempre de portar efectiu perquè dona denegada, i funciona, en plan, vull dir, i no va ser fins que vam anar a Formentera l'any passat Sí. que a l'aeroport vaig comprar unes sals i unes tal i qual, que eren uns regals, a Sí, més, sí. eren uns regals, i targeta denegada. I li vaig dir, mira, aquí Sí. tens l'exemple. Però, bueno, ara em descarregaré aquesta que tu tens i a veure si a l'aeroport d'Ibiza doncs no em dona... Ho No sé, provarem. no sé fins a quin punt és culpa del banc o culpa de la targeta. És culpa meva. Els de casa, que heu arribat fins aquí. Moltíssimes gràcies per ser-hi una setmana més aquí a Tertulian. Aleix, és que ens hem deixat alguna cosa? Crec que ho hem dit tot. Crec que hem fet un recull de les notícies més impactants del país. Hem parlat una mica de tots els temes. Crec que ho hem dit tot, que no ens hem deixat res. Si ens hem deixat alguna cosa a dir, que des de casa ens ho diguin, que ens ho deixin a comentaris. Exacte.
però jo crec que hem fet un bon recull, una bona explicació, crec que més o menys tot ha pogut quedar bastant clar. Si tenen dubtes també els poden deixar comentaris, el que Ens faci poden escriure per falta. privat. I també us vull donar les gràcies perquè a l'últim tertulian, recapitulant, perdó, us vaig demanar que, sisplau, seguíssiu a la compte de YouTube, que volia arribar a 400 seguidors i que em feia molt feliç. Gràcies, ens vau escoltar. Si has aguantat fins aquí i no s'has subscrit, home, pues és gratis, no et costa res. A nosaltres ens dona moltíssima il·lusió i reconeixement de veure que hi ha gent que estareu d'acord o no amb el que pensem, però escolteu diverses opinions. I ara el pròxim repte que us vull demanar és que ens queden molt poquets seguidors per arribar a 1.000 a Instagram. Molt poquets. Menys de 50, o sigui, entre 20 i 40, no us recordo. Però queda molt poquet. I res em faria més feliç que aquesta temporada tercera aconseguíssim almenys 1.000 seguidors, en plan 1K, queda ja nice, estaria molt queda bonic. fino, saps? En plan, no sé, crec que estaria xulo. Així que res, si ens poguéssiu recolzar us ho agrairia moltíssim, però abans anem a fer el sant grial que es diuen aquest d'això. Like, comenteu, compartiu i ja us ho he dit, però em repeteixo, subscriviu-vos al canal. Que ens deixin també una review amb 5 estrelletes a Spotify. És veritat, no demano mai, perquè a Spotify, no sé per què, els que ho escolteu i no ens veieu, són molt majos. O sigui, a Spotify tenim un munt de ressenyes, crec que només n'hi ha una de 4 i totes són de 5. En plan, no, està bé demanar-ho, però Sí. no ens podem queixar perquè a Spotify tenim una audiència Sí. nice. És mi tribu, Sí. saps? Una mica mi tribu. Sí. Però bueno, ens agrada molt donar la cara. Llavors per això estem aquí a YouTube. Dit això, guapos, no ens enrotllem més i ens veiem la setmana que ve amb una entrevista. Adeu! Smooth like the hands, what happens when we drinking? I'm not gonna lie, you got me speechless. Tertulian.